Aquella pel·li que sempre has volgut veure en la pantalla gran. Aquell clàssic que mai passa de moda. Aquella tan bona que et vas quedar sense veure a la teva ciutat. O aquella joia oculta de la qual mai et canses de parlar. Porta-les al cinema. Tu tries la data, l'hora i el cinema on vols que la projectem i nosaltres publicarem l'esdeveniment. Tu seràs el promotor de la pel·lícula. Si aconsegueixes atreure el públic suficient, podreu veure-la en una sala com aquesta. Cine for You, el cinema que tu tries.